La breu mala dinàmica de la Reial Societat a la Lliga convida a l'optimisme al Reial Mallorca. Això sí, els d'Imanol venen d'eliminar l'Espanyol a la Copa i són sisens a la classificació. De fet, Vicente Moreno ha assegurat que es canviaria per ells amb els ulls tancats. Avui el Reial Mallorca ha realitzat la penúltima sessió abans d'aquest partit i ha estat a porta tancada. Salibur és l'única baixa confirmada pel conjunt vermell. Després, a la roda de premsa, l'única pista que ha donat Vicente Moreno és que l'equip sortirà diumenge a guanyar. És a dir, no ha donat una vegada més cap pista, no ha mostrat les seves cartes al tècnic del Reial Mallorca.